responsabilitat vers l'Estat. Una noblesa que crida fins i tot al camperolat en algunes ocasions a aixecar-se contra els senyors que no són fidels a la seva causa. I ho diuen clarament. No, és que abans que Basait sou catalans. I és en aquest moment en què, clar, sorgeix aquesta llegenda, però és que l'hem d'entendre en aquest sentit. És una llegenda que apel·la a la responsabilitat cívica de la noblesa, d'una noblesa que ha transcendit el, diguem-ne, deure de classe, podríem dir-ho, segons el discurs marxista, no? O que senzillament ha entès que hi ha alguna cosa per sobre d'ella, que cal defensar un bastiment compartit amb la pagesia, el qual troba resposta i troba una legitimitat en la catalanitat compartida. Cal trobar, com dic, en aquest context tan concret del segle XIV, l'origen de la faisó d'aquesta llegenda. Una llegenda que, com veiem, apel·la a un sentiment de catalanitat mil·lenari. No és, amb tot el respecte amb els relats de la Renaixença, no és un relat contemporani. És la recuperació d'un relat que apel·la a quelcom que va molt més enllà, que apel·la a una època on els catalans ja havien desenvolupat un identitarisme que s'acabaria, diguem-ne, de desplegar al llarg de l'època moderna en un moment en què senzillament a la resta d'Europa les persones s'identificaven amb els reis, s'identificaven amb la noblesa, però aquí no. Aquí s'identificaven com a catalans que sí calia, cridats per la mateixa noblesa, expugnaven a la resta de l'aristocràcia. Catalans contra tot, contra el que calgués, contra el mateix rei que, recordem, a la Concòrdia de Vilafranca va ser expulsat com a persona non grata. Això és el naixement a Europa del nacionalisme. I això no són paraules meves, són paraules de Jaume Sobrequés i Calicó. És això el que fa referència a aquesta llegenda. És per això que es trobem en un punt absolutament capital de l'imaginari català. Perquè si bé és una llegenda i si bé és un mite, representa molt més. Representa una mentalitat, representa el desenvolupament de tota una idiosincràsia que serà nova Europa i que farà que els catalans esdevinguin pioners en tots els sentiments de defensa nacional que s'aniran desenvolupant a Europa al llarg dels segles i molts dels quals no s'arribaran a desenvolupar fins al segle XIX. Aquest és el grau, aquesta és la força. Per això som aquí. Perquè si bé poder, no sabem, aquí no va passar res potser, però és igual, és que això no és important. És que l'important és allò que simbolitza. L'important és allò que significa per als catalans com a nació. Per això som aquí. Perquè estem tips d'aquests discursos utilitaristes, d'aquests discursos que redueixen les persones a la seva feina, que redueixen les persones a la seva utilitat. No, nosaltres som somiadors, nosaltres volem defensar una cultura que ens aporti una dimensió que vagi molt més enllà de tot allò que som, en el nostre dia a dia. Volem una transcendència, volem una dignitat. I aquí, a Mogoron, és on nosaltres brillarem amb més força defensant aquest discurs, perquè és aquí on els catalans, cercant aquesta mateixa resposta fa 1000 anys, prengueren consciència de si mateixos i prengueren força per a desafiar tot allò que opugnava la llibertat i la justícia d'aquell país que, com deia Martí l'Humà, és el més lliure d'Europa. Honrant els nostres referents, honrant les llegendes que ens han fet qui som, aquí, a Mogoron, el moviment identitari català continuarà desafiant i continuarà avançant, encara que sigui a poc, contra totes aquelles persones que ataquen l'identitarisme català, contra totes aquelles persones que no entenen que si Catalunya no és catalana no serà res. Perquè ens hem de preguntar, sincerament, Catalunya continuarà sent Catalunya si en ella no hi hagués res de català? Les persones que creuen que una Catalunya pot continuar sent allò que és, sense que hi hagi rastre de catalanitat? Aquestes persones, per què defensen el país? Perquè són independentistes. És igual que Catalunya sigui espanyola o francesa, no? Doncs nosaltres, agafant aquest sentit comú fins al final, empenyent-lo, sent l'única força catalana que, sense vergonya, apel·la a la nostra condició de catalans, senzillament a la nostra condició de catalans, per lluitar. Continuarem avançant, malgrat els insults, malgrat els improperis i malgrat tota la colla de lladres que ens increpen i que inventen mentides contra nosaltres. Perquè, senzillament, com a identitaris, mentre continuem sent catalans,
continuarem lluitant. I si volen acabar amb l'identitarisme, hauran d'acabar amb nosaltres personalment, perquè no pararem i no ens aturarem, tal i com els 9 barons de la fama, aquí, no s'aturaren i continuaren, com els espartans a les Termòpiles, resistint com a tap d'Europa. Onejada rere onejada. Fóssim 1.200, 12.000 o 100. Fins al final, el moviment identitari català continuarà honrant els nostres antecedents, mentre Catalunya hi quedi un sol bri de catalanitat, mentre hi quedi un sol català que doni sentit a la nostra lluita com a identitaris. Visca la terra! Visca Catalunya!